Dic, el mestre es diu Arús. Pues Arusitis! Escolta, li hem de dir a l'Alfons... Perquè no hi ha res a dir! Arusitis! Li hem de dir a l'Alfons que et convidi un dia al programa, a comentar una mica la... Lo de la pública, home, si no diu res, A la cortelera, vol venir la cortelera. Vol venir la cortelera. No, però volem que ens digui Madonna com a professora. Jesús de paper. Pero cuando dice, ¿cómo se llama Arús? Y ha pensado un rato, dice, Arús. Vale. No sé, Aures. És el moment de canviar el nom del programa perquè ho digui malament. Ara t'hem de dir Aurencity. Ara ets Aurencity. És muy bueno, eh? És molt bo. És molt bo. I també demana exclusiva, nene, com si fos gat. exclusiva. Però un moment, sisplau. Vale, però ja... Podem fer un zoom... Jaume, aparta't un moment. Podem fer un zoom i llegir com has dit exclusiva, el Jaume creix allà? Exclusiva. Ahí està bé. Exclusiva. Nene, no te duermas. Eren fans d'aquest programa. És que tots són boníssims, de veritat, eh? Sí, I s'ho passen bé, de veritat. Per cert, què feies Pin al programa? No, perquè no són els detectius Mortadelo y Filemón. Que investiga, no, Donen prestigi. Y el presentador está al loro porque se da cuenta de cómo ha escrito y le dice al camaratón PPDK. Però és bo que posin exclusiva a la pissarra perquè no els Que no hay caído. No sabes que van anar a fitxar Neymar pel Madrid i no van aconseguir dos? Los emisarios, Sí, del Madrid. Mortadelo y Filemón. No hay Molt bé rótulo. la disfressa de Mortadelo, eh? Sí. Molt real, molt creïble, molt Molt creïble. Molt maca. Mira, estic. És sexy, mira. És sexy, A saber on l'ha comprat. I ahir què va passar a Gran Hermano? Perquè Gran